benvingudes i benvinguts a la seu de Can Serra de la Diputació de Barcelona. Avui presentem el llibre d'estil de la Diputació i per nosaltres és un esdeveniment important, un treball que per nosaltres és clau. És clau per homogeneïtzar el que és precisament la tasca que fa la Diputació de Barcelona envers a tots aquells serveis que es presten des de la nostra organització, però també una eina al servei de tots els treballadors i treballadores. És aquest instrument que ens permetrà, com deia, homogeneïtzar la nostra tasca davant la ciutadania, davant les altres administracions, fent honor a un servei públic d'excel·lència i de qualitat, que és aquest servei públic que volem prestar. És important o no és important un llibre d'estil? Jo crec que el ciutadà, quan rep comunicacions de les administracions, del tipus que sigui, es fa una idea d'aquesta administració i del nivell en tots els àmbits d'aquesta administració en funció de la carta, el document, l'informe, el que sigui que rep. Una carta, una informació de la Generalitat, de la Diputació, de l'Ajuntament, actualment, bé, doncs es llegeixen d'una manera agradable, no? I això, naturalment, té a veure amb qui redacta això i té a veure amb el llibre d'estil que hi ha darrere. El llibre d'estil de la Diputació de Barcelona té 419 pàgines. No sé si us heu fixat, aquell embrió que us he dit en tenia 163, per tant, la cosa realment ha crescut molt. El llibre d'estil el que ha de servir és perquè si hi ha un buit normatiu, doncs, de la millor manera possible, doncs, es pugui omplir provisionalment fins que la secció filològica doncs, decideixi una cosa o una altra. En qualsevol cas, el que és molt important d'aquest llibre no és el llibre en si, sinó que tingui èxit. O, és a dir, la primera cosa és que el llibre, és a dir, la institució que l'ha fet, el faci arribar a tots els usuaris en potència, que suposo que en primer lloc són tots els funcionaris de la Diputació, que són molts. Després, l'altra cosa que seria molt útil, perquè és un bon servei i és un bon llibre perquè tothom el vegi, que estigui també públic, sigui públic, que el puguem consultar des de fora, no només els de dintre. Si el que volem és fer-nos entendre i que els altres ens entenguin, aquesta és la finalitat de la comunicació humana, i si l'instrument de comunicació per excel·lència és la llengua, doncs la deducció és inevitable. Com més aprofundim en el coneixement de la llengua, amb més eficàcia ens podrem comunicar. Es tracta, per tant, d'afinar l'instrument de comunicació, d'afinar la llengua. Aquest és el títol de la campanya interna que vam començar, crec, a finals d'abril per Sant Jordi. Estem avui realment satisfets de poder donar visibilitat a aquest treball i, per tant, el compromís crec que és un compromís de tota la institució, per tant, agrair-vos la tasca i, evidentment, ens ajudareu a la difusió i, sobretot, a aplicar el llibre d'estil de la manera que es mereix, per tal que puguem, des de cada una de les àrees de la Diputació, donar molt més de sentit, contingut, correcció i rigorositat al llenguatge que utilitzem de cara al servei a la ciutadania. Per tant, moltíssimes gràcies per la col·laboració a tots els que ho heu fet possible i molt bona tarda.